Els nois i noies de l'Hospital de Dia per Adolescents de Gavà, pertanyent a la Fundació Orienta, han exposat a la Biblioteca Josep Soler Vidal el projecte fotogràfic en el que han estat treballant durant tot aquest any. Es tracta d'una exposició de 29 fotografies a través de les que aquests adolescents mostren les seves emocions, situacions reals, experiències i vivències plasmades en una imatge i que es complementen amb un text, un projecte que els ha ajudat a posar nom a les seves emocions, a conviure amb elles i a gestionar-les. Crec que aquests adolescents han fet un treball molt difícil de fer, que inclús moltes persones adultes ens costa molt, que és treure les emocions, no? I llavors treure-les d'una manera fent art. Art que combina la fotografia, que és l'eina essencial de treure'l, amb l'escriptura. I hi ha reflexions molt interessants. A part de la força de la fotografia, els texts, jo crec que els textos de cada una ens fan pensar molt, ¿no? I ens fan a nosaltres també reviure les nostres emocions. Nos hemos basado un poquito en un listado de un autor que se llama Daniel Goleman y a partir de las emociones de Daniel Goleman hemos ofrecido a los chicos la oportunidad de poder plasmar una emoción a través de la fotografía, teniendo en cuenta que cada uno vive las emociones de maneras distintas. Las emociones es eso, ¿no? Es remover, es sentir, es poder expresar. Y a veces son chicos que tienen historias familiares o personales delicadas y entonces quizá al remover hay que trabajar luego paulatinamente todo esto para que lo puedan digerir bien, no? La veritat és que és una exposició magnífica, una exposició que és el resultat d'uns nois i noies de l'Hospital de Dia de la nostra ciutat que han fet aquesta exposició titulada Les meves emocions i penso que és una tasca a agrair i a felicitar no només amb ells sinó també a la Fundació Orienta, que és la fundació que està enrere d'aquesta tasca, i també a l'Hospital de Dia. Les meves emocions es pot visitar a la sala d'exposicions de la Biblioteca Josep Soler Vidal fins a l'1 de desembre.